Fa 10 anys d'aquestes imatges, quan el bàsquet Manresa va fer història aconseguint el títol de Lliga ACB. Era el 4 de juny de 1998 i el pavelló del Nou Congost es va vestir de gala per acollir un partit que de ben segur ha quedat a la memòria de molts seguidors del bàsquet manresà. Aquella temporada debutava Luis Casimiro a la màxima categoria del bàsquet espanyol com a tècnic i després de quedar sisens a la Lliga regular i amb el lideratge de Joan Creus a la pista, l'aleshores TDK Manresa va aconseguir derrotar l'Estudiantes i el Madrid. Això els va permetre arribar a la final contra el Tau de Vitòria. Es va guanyar un partit a l'Araba Arena i a Manresa es va donar el cop definitiu després de 2 partits agònics. Hem reunit alguns dels protagonistes d'aquell dia per recordar, després de 10 anys, com van viure aquella final. Era un dijous i abans de dinar sempre sortia a caminar una mica i aquell dia també vaig sortir i vaig notar que la ciutat s'estava vestint de festa. No? Molta gent ja preparava com perquè la nit, com si ja donessin per fet que la final estava guanyada, no? Sí que recordo els 2 dies de Manresa aquí, un ambient, arribar, com arribàvem sempre, doncs 1 hora i mitja abans del partit i estar ja fora al pavelló ple de gent pintada, amb gent que estava maquillant els afeccionats. Evidentment, estar jugant en un pavelló ple de gent, que no hi cabia ni una persona més, empenyent i tibant de l'equip, doncs, evidentment, jo crec que va ser molt, molt important aquest dia. Tothom estava ja preparat per veure el resultat final. Ja abans de començar el partit, ja la gent ja somiava ser campions. Vol dir que hi havia un ambient enorme i com cada partit en aquells anys, com ara es passa també, el pavelló estava a tope. De lo que eran los jugadores y cuerpo técnico, sus rutinas, supongo que nadie las cambió, ¿no? Nadie quería mover un ápice de lo que había hecho hasta ahora, pero sin ningún tipo de superstición. Estábamos convencidos de que era una oportunidad y que era aquí. I a més, nosaltres la celebració forta la vam fer el dia del Madrid. Nosaltres al arribar a la final vam anar més a la farola que no pas el mateix dia de guanyar la Lliga. M'imagino que la primera vegada que arribés a la final, de l'any anterior el Neiro ens ho havia privat, era el Madrid, el Tau llavors tampoc era el Tau que és ara, era un equip més modest. Vaig passar per casa a canviar-me i al passar pel on es creu el carrer Guimerà, que es veu a la farola, vaig veure tanta gent que inclús em vaig parar, però què passa? Què passa que va tanta gent aquí, no? I clar, dic, hòstia, que això és perquè hem guanyat. No? Allò que no eres conscient, no? Però me'n recordo d'una imatge espectacular que es veia tot el que és la farola, carrer Guimerà, passeig, que només es veia gent, no? Gent i gent, ¿no? La importancia que mereció en aquel momento y al paso de ahora los 10 años, ¿no? Y esto está aquí y nadie se lo va a quitar a Manresa, ni al club, y esto se tiene que cuidar.